a totes. Soc Manuel Manarel Bueno i vaig decidir formar part d'aquest projecte farà un any. Actualment vaig com a número 11 en la llista de Compromís per Santa Pola, el regidor de la majoria. Ole tu! Absoluta, absoluta! La pròxima companya que intervé és Ana Anton Ruiz, santapolera de 25 anys, quasi llicenciada en Dret i forma part del partit des de ja fa uns anys. És la candidata número 2 de la llista local, la qual va ser escollida per tota la ciutadania en primàries obertes. Tot seguit es parlarà de transparència, medi ambient i llengua. Bona vesprada a tots i a totes. Moltes gràcies per vindre a l'acte central de campanya de Compromís per Santa Pola, en aquest magnífic lloc com és el castell, que tant records em du de la meva família i de la meva infància. I moltes gràcies a Manuel per la presentació. Alguns temes que defensa el nostre programa em preocupen especialment, perquè crec que són centrals per al canvi que necessita Santa Pola. Nosaltres defendem els valors de la honestedat, la humilitat, la transparència, i volem que aquests valors arriben a l'Ajuntament de Santa Pola. Volem transparència en totes les decisions que es prenguen des de l'Ajuntament i que vosaltres, les santapoleres i els santapolers, participeu activament en aquestes decisions i tingueu en tot moment coneixement de què es fa a l'Ajuntament. Volem i creiem en uns pressupostos participatius. La gent té que decidir què es fa amb els seus diners, els diners que l'Ajuntament gestiona, que l'Ajuntament de Santa Pola s'ha dedicat únicament a gestionar, sense preguntar-se, sense interessar-se per el que vol la gent, per el que preferís la gent de Santa Pola. Els diners no són d'ells, són de la gent, no del govern de torn. I la gent ha de tindre dret a decidir què es fa en almenys una part d'aquests diners, en la part dels diners dedicats a la inversió. Compromís per Santa Pola lleva en el seu programa que promourem la consulta popular directa i telemàtica per a totes les inversions importants de l'Ajuntament. Una altra de les nostres propostes i una altra de les nostres inquietuds és l'entorn, el medi natural. En Santa Pola és privilegiat. És vital un model productiu ecològic, perquè és necessari, no perquè nosaltres vulguem ni per capritxo, sinó perquè ens agrada el medi ambient, perquè és necessari, ens agrada l'obert. Els santapolers estem cansats de que es trossen la serra. Ja ho heu vist i ho sabeu. Hem vist cement a granel, creuant la serra en totes direccions, amb línies noves elèctriques aèries, abocaments d'aigües residuals al cap, deixadesa absoluta i desinterès per part del govern del PP. No volen medi ambient, no ens interessa, no l'amen, no l'estimen. Volem, i Santa Pola necessita, entre altres coses, una nova xarxa d'aigües residuals per evitar abocaments, un pla seriós i consensuat per tots de protecció de la serra i el cap, que és vida. Impulsar ocupació verda, que no és més que treball que servisca per a defensar, vigilar i protegir el medi ambient, el medi natural. Ampliar i millorar el carril bici, per a que pugui anar a tots els llocs amb un transport no contaminant, i no solament en cotxe. Hi ha més opcions, molt més saludables i molt més bones per al medi ambient. I també volem, finalment, adaptar el pla general a una planificació sostenible del territori, no als capritxos dels amics, no a lo que cada uno li convenga, sinó a que es conserve el paisatge i protegeix les zones d'interès mediambiental. I per últim, ja acabe, però no en un tema menys important, vull parlar-vos de la nostra llengua. La llengua en la que parlava ma iaia, la llengua en la que em parlava ma mare. Eixa llengua nostra,
tan volguda, en la que estic parlant jo ara mateix, i que forma part de la nostra història, del nostre municipi, de la nostra vida, i que volem que segueixi formant part d'ella. Durant aquests anys ho heu pogut comprovar, cada vegada que l'Ajuntament posa algun tipus de ròtol, hem estat veient com aquest Ajuntament i també la Generalitat Valenciana menyspreava el valencià, una altra cosa més que menysprea. Ahí tenim el ròtol Ayuntamiento de Santa Pola. Ajuntament no ho veureu per ninguna banda. Comunicacions institucionals, totes en castellà. Actes públics, tampoc sentireu a Miguel Zaragoza parlar castellà valencià en un acte, ni en un pleno, ni res. I també tot el que fan en castellà. El Compromís per Santa Pola, volem el valencià, l'amem, volem dignificar-lo com a llengua pròpia de Santa Pola. Volem fomentar el seu ús i volem fomentar-lo com puguem, però sobretot des de l'Ajuntament. En definitiva, i ara sí que acabe, volem una Santa Pola més participativa, més verda i més en valencià. I per aconseguir-lo, vull ser regidora del meu poble. I per a que jo sigui la regidora del meu poble, el 24 de maig heu d'anar a votar. Heu d'anar a votar Compromís i heu d'anar a votar en un somriure. Moltes gràcies.